Han estat 31 anys de reivindicacions i 15 anys d'obres, però avui, dia 5 de novembre de 2019, passarà a ser, sens dubte, una data històrica per al municipi. Per fi, Vallirana té oberta la reclamada i esperada variant, una autovia que desviarà el trànsit de vehicles per fora del centre del municipi, concedint a la ciutadania d'una millor qualitat de vida, més seguretat, menys sorolls i menys pol·lució. Yo decía, ya no me llega a mí la hora de verlo inaugurado. Ha valido la pena esperar porque es una obra de arte, ¿eh? Y la pasarela no vea. Esto ya es guapísimo todo. Yo estoy muy contenta, la verdad. Por eso me he bajado. Digo, hasta que no vea el primer coche, yo no me lo voy a creer. I ara, ara, després de tants anys, ja tocava i ho necessitava, no, el poble, el carrer Major i els veïns, tots els que viuen a les diferents urbanitzacions, doncs llavors tindran l'accés molt més fàcil, no? Suposem. Hombre, una maravilla, 30 y tantos años esperando. Esto que será, una divinidad para el pueblo, le dará vida, nos quitaremos los camiones, viviremos sin esa polución que tanto sabemos. 30 y tantos años esperando, son muchos años, ¿no? Está viniendo a ver si miran, se abren de eso, porque cada día hay mucha caravana. El pueblo también está, se pasa de camiones, hay muchas cosas. Bueno, lo importante es que ya lo tenemos aquí, ¿no? Que ha costado años, ¿no? Perquè és un dia històric. Finalment s'obrirà el pas amb aquesta variant que semblava impossible, eh? Això, nois? Però bueno, a veure, no ens ho creiem fins que no veiem un cotxe passar, eh? Però bueno, jo crec que això ja pinta molt bé, sí. I això arreglarà molt, ajudarà molt la qualitat de vida. Moltes persones han patit molt durant molts anys, eh? Aquestes cues per fer aquest trajecte tan curt, no, no. Ja calia, i tant. Però jo recordo que com que tota la infància, tot allò, això no arribarà mai, això no arribarà mai, això no arribarà mai, i mira, avui és el dia. I portem ja més de 40 anys per fer això, o sigui que en algun moment ens tocava d'arribar ja per fi. Els tècnics de la demarcació de carreteres han obert a les 12 del migdia el trànsit als primers vehicles que han pogut estrenar aquesta obra tan important, no només per al municipi, sinó per a tota la comarca. L'expectació per part de la ciutadania i dels mitjans de comunicació han estat grans. Entre aquests, Vallirana Televisió, que ha estat present a l'obertura de la variant, gravant imatges que de ben segur formaran part de la posteritat.